Nines d'entre 13 i 18 anys que provenen d'una família protectora. Aquest és el perfil del menor que pateix abusos sexuals a Mallorca. Els casos rebuts darrerament posen damunt la taula un altre fenomen. Els menors d'entre 13 i 18 anys que han patit abusos imiten aquest comportament amb nins encara més petits. Clar, els petits són abusats per l'altra franja d'edat. L'augment de 13 a 18 és perquè aquests de 13 a 18 estan abusant més dels menors. Sí, este aumento en los menores, ¿no? que se convierten en abusadores, menores que han sido abusados, realmente nos encienden todas las alarmas, ¿no? Porque nos da a entender que falta y hay que seguir trabajando en todo el trabajo, lo que es la prevención, para poder mejorar la atención que se les da a los niños que hoy son víctimas. Encara que el perfil majoritari de l'agressor continua sent el d'un familiar o el d'una persona de l'entorn de la família del menor, darrerament s'ha produït un increment dels casos on qui abusa del nin o nina és una persona externa. Són persones conegudes també, però de fora de la família, en entorns aquests, com dèiem, d'oci, d'activitats escolars o d'altres centres esportius. La realidad es que hay una cifra muy amplia por debajo que desconocemos, porque uno de cada cinco menores sufre algún tipo de abuso sexual, ¿no? Hablamos de un 20% de la población. I per evitar aquests casos, les institucions públiques recorden a les escoles que tenen l'obligació de demanar un certificat de penals a tot el personal que faci feina amb menors. I avisam a totes les amipas o les escoles que demanin aquests certificats. La unitat de valoració d'abús sexual infantil del Consell de Mallorca ha detectat 108 casos entre els mesos de gener i juny d'enguany. En tot 2016, el nombre total de casos foren 226.